Un soldat de Tudela es va posar a cridar miracle perquè l'obús no l'havia afectat. Un roc enorme es va desprendre de la muntanya per efecte de l'explosió. Va caure-li damunt i el va aixafar. Va morir. Segona. Una es deia Jenny i l'altra Dora. Anaven disfressades de vaca britànica. Durant la nit de dissabte a diumenge, en algun punt de la borratxera havien perdut la resta del ramat. Bramaven: vull Ryanair. Tercer. Milicians afusellen un capellà i maten un bou. Com a exemple, enterren el bou i el capellà no. La gent del poble, afamats, quan la patrulla marxa, aparten el cadàver del capellà. Desenterren el bou, l'esquarteren i se'l reparteixen. Quarta. A l'estació d'Amposta, el senyor X va veure una noia. Li va semblar la filla que no tenia, que no tindria. Esperava el tren. Va estar a punt de dir-li alguna cosa, però no ho va fer. No sabia com cridar-la.